Promet, per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions de president del Consell Escolar de les Illes Balears, en lleialtat al rei i guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears. En aquest moment de canvi, de la recuperació de drets, de recuperació de la posició central de l'educació que mai s'havia d'haver perdut, de diàleg, el Consell Escolar de les Illes Balears, com a màxim òrgan de representació de l'ensenyament no universitari, ha de ser cabdal. Ha de ser el Parlament de l'Educació. Ha de ser l'espai pel diàleg i la reflexió, on tots els sectors s'hi sentin escoltats i representats, i que ens permetin tenir una referència de cap on hem d'anar com a comunitat per a ser una societat més preparada i més crítica i, per suposat, més formada.